bona tarda. Començarà l'acte el president de la Diputació, el senyor Marc Castells. A nous temps, noves dinàmiques, noves realitats, i estic convençut que d'aquí un temps gent doncs, que té tant de coneixement com l'Albert Balcells o com la Rosa Serra doncs, escriuran també aquesta nova etapa de prosperitat lligada potser al turisme o lligada també al desenvolupament d'altres dinàmiques econòmiques al voltant d'un patrimoni sí, que és el nostre, i d'una història també que és la nostra, que és la d'aquestes colònies industrials. Una altra de les grans coses que té aquest llibre és que parla de colònies tèxtils, que potser són les que coneixem més, però també parla de colònies químiques, cimenteres, mineres. Diguem-ne que una visió d'aquesta complexitat al llarg dels 150 anys, que és un període realment que es feia una mica de por, perquè doncs, han hagut molts canvis en tot aquest període tan llarg, doncs no s'havia fet. Hem fet, posat atenció que els protagonistes de les fotografies fossin els homes i les dones, els nens i les nenes que van viure en aquests 150 anys d'història. No? I també paisatges, perquè la industrialització i el temps fa que canviï, que tot sigui un canvi constant. Nosaltres vivim en canvi i no ens n'adonem, no? I aquest canvi doncs, es percep molt bé en la comparativa de les fotografies. Una institució com la Diputació de Barcelona, que cuida i que mima i que ho ha de seguir fent, doncs, aquesta manera de fer país i de fer cultura també, doncs penso que ho hem d'estar molt satisfets de viure en un país que sap o que té unes institucions que fan gran a través també de la seva cultura i de l'esforç. I per tant, a tots vosaltres espero que gaudiu molt d'aquest llibre, i en l'entorn on estem, acompanyats dels 300 anys dels Mossos d'Esquadra, només em queda dir que trenquin files. Moltes gràcies.